Hola, benvinguts a un nou episodi d'Arcàdia. Arriba l'estiu, camisa nova, i ja hi podem ser. I aquest programa començarem amb una entrevista amb en Miquel dels Sants Canyelles, un biguetà, jo diria que il·lustre, que tenim a la nostra biblioteca com a voluntari i ens parlarà de la seva tasca tant aquí dins de la biblioteca com la seva tasca de fora de la biblioteca. També us farem unes quantes recomanacions de música i de llibres. Al consultori parlarem d'un esdeveniment que hi va haver-hi fa poc i acabarem amb música de heavy metal. Som-hi! Com us deia, avui tenim entre nosaltres un personatge molt especial, una persona que fa ja 4 anys que està amb nosaltres, fa de voluntari. És en Miquel Canyelles, que va néixer l'any 1952 aquí, a Vic. Podríem dir que jo, pel menys, ho dic, que és un biguetà il·lustre, i que ha estat articulista, cronista i redactor i moltes altres coses que anirem parlant i anirem desvetllant a través de l'entrevista que farem avui. Però primer ens m'agradaria centrar-nos en la seva tasca aquí a la biblioteca. Com us deia, ja fa 4 anys que està aquí fent de voluntari. Benvingut, Miquel. Hola, bon dia. Bueno, dèiem que estaves de voluntari a la biblioteca, oi? Que fa 4 anys, he dit? 4 anys, dic, sí. Dic bé? Sí, sí, 4 anys. Vaig venir com a usuari de salut mental i em van demanar si volia fer un voluntariat i vaig triar la biblioteca perquè em semblava una cosa molt atractiva. Perquè com és que vas triar? Atractiva en quin sentit? Amb coses que has fet tu, bueno, o bé perquè t'agradava veure les bibliotecàries molt a prop? Havia estat molt a l'arxiu comarcal quan estaven junts les instal·lacions de l'arxiu i la biblioteca. Coneixia les bibliotecàries, coneixia la tasca de la biblioteca Triadú, i quan em van oferir d'anar a la Triadú, perquè en aquell moment era la Triadú i ho ha estat fins fa mig any, doncs vaig optar per anar a fer el voluntariat a la Triadú. Perquè quan estaves allà a l'arxiu, ja vas fer com una mena de làmina, amb l'Isidre, amb l'arxiver que hi havia abans, que vau treballar amb una cosa històrica. Sí, perquè allà jo, com que havia començat a fer un llibre per la meva mare i buscava fotografies antigues, i allà hi havia un dipòsit molt, molt potent de fotografia antiga de Vic, doncs en l'Isidre, que era l'arxiver de l'arxiu comarcal, em va proposar de fer una petita història dels fanals de Vic, perquè a partir de les fotografies i de l'enllumenat es podia datar la plaça Major amb els diferents fanals que havia anat ocupant el centre durant el llarg dels segles. A Miquel, com veieu, sempre ha estat implicat en iniciatives de caràcter cívic i urbanístic de la ciutat de Vic, no? Ha fet un pilot de coses que anirem parlant al llarg d'aquesta entrevista, com per exemple que va ser un dels promotors del carril bici, va ser una de les primeres persones que van promoure aquell lema que ara es coneix tant, de ciutat amable, tots a pedalar, oi que sí? Sí, vam ser un grup, em sembla que era l'any 81, si mal no recordo, que érem 4 o 5, i es va marcar en aquell moment el primer carril bici a la zona de l'Avinguda Sagrada Família, que és el carril bici que va parar l'Institut Jaume Callís. I aquell carril bici ens el va prometre el que era el regidor del moment, que ara no recordo el nom, i al cap de molt poc temps es va fer. Vol dir que va ser una petita prova, una primera prova del carril bici, parlem de fa 40 anys. Una de les altres tasques que vas fer també va ser la recuperació del rellotge de l'Ajuntament, no? Concretament. Sí, bueno, jo, el meu ofici inicial era rellotger i em cuidava d'anar a arreglar i posar en hora el rellotge de la plaça. Llavors jo era conscient que allà hi havia un rellotge molt antic, rovellat, deixat de la mà de Déu, que estava sota les golfes, i quan ara de gran he tornat a entrar a l'Ajuntament per altres gestions, vaig veure que el rellotge encara era allà i vaig parlar-ne amb un rellotger de Mollà, que es diu Pedrals. Vam veure una cosa molt curiosa, i és que el rellotge marcava l'esfera 24 hores. Llavors, el 2004, amb el regidor Antoni Serrat, li vam parlar i va promoure que es restaurés aquest rellotge.
Finalment, el 2009 es va portar a l'Arxiu Comarcal, exposat i restaurat, i l'any passat, l'11 de novembre, vam fer un acte públic a l'Ajuntament en què el rellotge es va posar en un expositor a la sala de passos perduts de l'Ajuntament. Uh-huh. És un rellotge doncs, que té molt valor perquè és únic en aquesta modalitat. Parlem una mica de les teves tasques que fas aquí a la biblioteca, Miquel, sisplau. Primer t'he de dir que per nosaltres, per la gent que treballem aquí, és un privilegi tenir-te entre nosaltres, perquè coneixem moltes de les coses de Vic a través de tu, però ens agradaria, és a dir, m'agradaria a mi personalment que m'expliquessis una mica quines són les tasques que fas aquí a la biblioteca. Sobretot, per exemple, posar els que en diuen els pictos, que són els identificadors dels llibres que es planten no, com un gomet al llom. Llavors també els teixells, que són les referències, endreçar quan arriben comandes i marcar els llibres que han arribat, després també ordenar estanteries i alguna altra cosa que ha sortit així. També fas algo relacionat amb la fotografia històrica de la ciutat de Vic, oi que sí? Bueno, això no ho he dit, que aquí a la biblioteca també fem un bloc amb la Rosa López, la bibliotecària, que se'n diu Postals de Vic, i és un treball... Està accessible aquest bloc a la xarxa? A la xarxa, sí. I posarem l'adreça per aquí. Sí, sí. I en aquest cas comentem diferent... Per exemple, s'ha comentat com era el terreny abans de posar aquesta biblioteca aquí. S'ha fet un treball sobre la Pietat, la restauració del campanar. S'ha fet un treball sobre com era l'antiga caserna abans d'haver-hi la biblioteca. I ara estem preparant un tema sobre els aiguats. A part, també en tens un que es diu Postals de Vic, que hi ha... No, aquest, el meu és Rellotges, Història i Patrimoni, que hi he posat temes sobre rellotges, després hi he abocat el llibre que després parlarem sobre Vic, que és una història urbanística de la ciutat, i finalment hi he exposat també la història de la música biguetana. Història de la música biguetana. Sí, de música i músics biguetans. Mm-hmm. Això en el teu, eh? En el meu blog. És a dir, que el de Postals de Vic, que és el d'aquí a la biblioteca. Sí. Molt bé. Bé, i quines són... Què diries tu de la biblioteca, de la teva feina, de la teva hora que passes aquí a la biblioteca? Vaig venir sense cap prejudici, pensant que anava a un magatzem de llibres, no? Un lloc on s'hi anava a consultar. I de fet la biblioteca des que és Pilarín Vallès doncs, ha tingut una gran evolució. És un centre intercultural. Aquí es venen a fer classes, es ve a estudiar, es ve a consultar llibres, es ve a fer deures, es fan actes programats de tipus cultural. Realment gairebé podria perdre el nom de biblioteca i dir-se'n centre intercultural, no? I ara, Miquel, m'agradaria que parléssim una mica sobre la teva vessant creativa, les coses que has fet, els llibres que has escrit i aquestes coses. Miquel, a part d'escriure lletres pel grup Vicus, també ha escrit uns llibres que m'agradaria una mica parlar-ne una mica, si fa res, vale, Miquel? Mm. Has col·laborat a Ràdio Vic, a la revista Vic, al 9-9, has fet també de pregoner, has fet moltes coses relacionades amb la ciutat de Vic, però a mi m'agradaria començar amb aquesta que està relacionada amb la Pilarín Vallès, que és la que dona nom a la nostra biblioteca. Sí. La Carta de l'Eloi és una publicació de l'any 88, em sembla, sí, Editorial Claret de Barcelona, que és amb el text de Miquel i els dibuixos de la Pilarín, que va ser de l'associació de la col·lecció Montrodó. Ens ho podries parlar una mica, Miquel? Aquest llibre... El vam fer en dues edicions, perquè una es va fer en català i l'altra en castellà, perquè com que Amnistia Internacional és una agrupació que té una xarxa arreu del món, doncs perquè també pogués ser venuda als països llatinoamericans i arreu d'Espanya, es va fer una edició en castellà. Uh-huh. Aquesta és una història molt senzilla. Parlo d'un grup d'amnistia, que és el que fan habitualment, que a part de prendre consciència de la situació dels drets humans al món i sobretot lluitar contra la pena de mort als països que encara existeix, doncs fan cartes de pressió, en aquest cas ara actualment es fa molt a través de correu electrònic, però en aquell moment es feia molt a través de cartes manuscrites i s'enviaven als presidents dels governs, als ministres de Justícia, d'Interior, això. I llavors
El llibre parla d'això, d'un grup, del nucli antic d'una ciutat imaginària, que fa unes cartes pressionant el govern d'un país africà, i al personatge li vaig posar el nom de Pilson Kumele, imaginant-me Nelson Mandela. I al final, doncs, el desenllaç del llibre és que, gràcies a la pressió internacional, Nelson Mandela surt alliberat de la presó, i el grup ho celebra. Continuarem amb un altre dels llibres que ha escrit, Miquel, que es titula Portal de Sant Joan, 25è aniversari, és de l'any 2000, sí. I m'agradaria que m'expliquessis una mica de què va. Després d'haver fet de religió, vaig estar molts anys treballant en una comunitat de propietaris que va celebrar els 25 anys, i era al carrer Morgades, i allò, aquella zona és el Raval de Sant Joan. La sortida del carrer Doctor Junyent fins a l'estació, durant el segle XVIII i XIX, tenia el nom de Raval de Sant Joan. Llavors vaig posar aquest nom per explicar una mica l'origen del barri, les diferents denominacions del carrer i com havia anat evolucionant. També vaig explicar una mica la història de la comunitat de propietaris, i que això m'hi va ajudar una companya de la que vivia allà a la propietat. O sigui, és un llibre fet a dues mans, diguem. Val. Bueno, continuarem. Hem de dir que l'any 2004 Miquel va escriure el poema de l'Espígol de Sant Miquel. No sé si el vols llegir. No sé. Com és la teva vessant poètica? Soc més prosista que poeta, però aquesta em va sortir bé perquè em vaig imaginar els carrers de Vic al dematí, quan jo abans de la festa surts i veus ja l'Espígol escampat pel carrer de Sant Miquel i per sobre la peanya del que és l'atri de la catedral. I amb aquell ambient de silenci em vaig imaginar, doncs, els peus passant pel damunt de l'Espígol, com anava traient la seva olor, i finalment que era un tribut al sant, no? I el poema explica això. Bueno, continuem. A mi també m'agradaria parlar sobre aquest text, que va ser quan Josep Maria Solà i Sala va ser anomenat es diu, sí, sí, sí. Anomenat cronista oficial de la ciutat de Vic. Tu vas fer la presentació, vaig instar perquè es fes amb l'alcalde Vilabadal, va ser l'any 2012. Ell ja no escrivia gaire en aquell moment, perquè ell ja havia anat perdent facultats, però li van reconèixer haver estat tants anys present a la premsa vigatana, sobretot va estar molts anys a l'Osona, que feia moltes cròniques vigatanes sobre els carrers, sobre les places, feia entrevistes. Va ser molts anys el radiofonista de Vic. Ell va, per exemple, va ser un dels que va promoure a través de la ràdio l'execució i realització del Parc Balmes l'any 55. I llavors jo amb ell hi tenia una relació de força amistat, perquè havia col·laborat a l'Osona, i em va semblar que hi havia hagut ja dos cronistes oficials de la ciutat, i faltava aquest tercer que s'ho mereixia, perquè no li havien fet mai cap reconeixement. Ara m'agradaria que ens centréssim una estona en la que jo considero la teva obra mestra. Jo crec que és un llibre molt interessant i que ens agradaria que ens en parlessis una mica, que és Vic, cròniques urbanes, que parla des de l'antic Raval d'Osona a la ciutat del nou mil·lenni, vull dir, a la més actual. Aquest és un llibre que ja ha tingut dues edicions. És a dir, que la segona està revisada, la segona és de l'any... Del 2000-2010. Del 2010 està revisada, i m'agradaria que ens expliquessis, perquè aquests són uns llibres que els podeu trobar aquí a la biblioteca i els podeu consultar. De fet, els consulta molta gent, molts estudiants i molta gent que té ganes de conèixer coses de la ciutat, i m'agradaria que ens expliquessis una mica no només què hi ha, sinó com està escrit. O sigui, hi ha temes històrics entremig, puntejats, per situar-ho en el context, però bàsicament és la història en el seu creixement geogràfic i demogràfic. Aquest llibre el vaig fer pensant, sobretot, perquè volia deixar un testimoni de cara, en aquest cas, la meva filla, de com coneixia i entenia la història de la ciutat.
de com la veia jo i com havia evolucionat, i li volia explicar la meva manera. I aquest llibre és una mica fruit d'aquesta passió. I llavors també tens editat, ja per acabar, l'Orfeo Bigatà, és a dir... Sí, aquest vaig col·laborar, em van demanar per la meva... per el meu compromís amb temes de col·laboració literària, em van demanar, jo no havia estat a l'Orfeó, diguem, cantant, però sí que havia sent molt seguidor de l'Orfeó i els coneixia molt, i em coneixien i em van demanar si podia fer una crònica del centenari, de totes les festes que es van fer al llarg del centenari, que va ser el 2002, aquest llibre va sortir el 2004, i després aquí hi faig, a part d'això, totes les biografies dels directors i dels presidents de l'entitat. L'entitat aquesta. Sí. Sí, sí, sí. És una gran obra que també tenim aquí a la biblioteca, que podeu consultar, i sobretot acabarem pues, recomanant aquest magnífic Vic Cròniques Urbanes, que està escrit amb una exquisitesa particular d'una persona que coneix i sobretot que estima la ciutat. Moltes gràcies, Miquel, i ens veiem per aquí a la biblioteca. Molt bé, gràcies a vosaltres. Avui a les recomanacions parlarem de dos discos, al començament parlarem de dos discos que ens han arribat últimament. El primer dels que us vull parlar és la darrera obra d'en Kendrick Lamar. Kendrick Lamar és un rapero de Compton, un barri de Los Angeles. És un dels, jo diria que és l'únic o dels pocs que ha guanyat un premi Pulitzer pel seu àlbum Damn, i és un cronista de la vida dels suburbis de la ciutat. Els seus, sobretot els seus tres últims àlbums, aquest darrer que es titula Mr. Moral and the Big Sleepers, que és l'últim que ha tret, que és el que us venim a presentar avui, i també sobretot les altres dues, els seus dos anteriors, que són dues obres mestres, el Damn, que és el que va guanyar el premi, i To Pimp a Butterfly, que no us els podem deixar perquè ens els van fotre. El teníem aquí a la biblioteca, nosaltres a la Diputació va arribar, però algú o alguna se'l va quedar, no el va tornar, i ara no els tenim, els hem de reposar per una altra vegada. I m'agradaria aprofitar per dir que si robes a la biblioteca, els robes a tothom, els robes a tots. Els nostres productes, és a dir, els nostres documents no són nostres, són vostres. Vull dir que esteu fent mal a algú si els agafeu. I els dos aquests, les dues obres mestres anteriors a aquesta, ja no hi són. Aquesta sí, per això. Aquesta és l'última que ha arribat i aquí la teniu a la vostra disposició. També m'agradaria recomanar-vos, un disc especial. És de Mon a la Cova, l'excantant del grup Casual, que també havia participat en alguna cosa de Kitsch. Ha fet la banda sonora d'un joc. Insecta és un joc sobre entomòlogues del segle XIX, victorianes, és a dir, senyores victorianes que els hi agradaven els insectes, les aranyes, les formigues, els escarabats, etc. El disseny del disco és magnífic, l'ha fet en Pol Robles, de Manlleu, i us es sorprendrà. Possiblement el tinguem més endavant, ens agradaria tenir algun dia alguna sessió del joc aquest i ojalà ens pogués interpretar algunes cançons en directe. Això ja en parlarem, per això. De moment tenim el disc, Insecta. També us volem recomanar, amb aquest Arcàdia d'avui, una exposició magnífica que hi ha al Museu d'Art Medieval d'aquí Vic, titulada Bèsties. L'exposició la conformen 75 peces del mateix museu, i en la qual podreu veure el significat i el simbolisme que hi tenien aquestes bèsties, aquests monstres, en l'edat medieval. Moltes vegades es feien servir per relatar coses sobre el bé i el mal, etc, etc. Els comissaris de l'exposició fan visites guiades, que us ho explicaran més bé, però una simple visita és fantàstica del color i pel color i per la qualitat de les peces mostrades en aquesta magnífica exposició, que no us podeu perdre i que podeu visitar fins al dia 17 de desembre d'enguany. Paral·lelament, aquí a la Biblioteca Joan Triadú hem fet tres clubs de lectura
Ai, a la biblioteca Joan Triadú, perdoneu, a la biblioteca Pilarín. Jo és que, com que he treballat 26 anys a la Joan Triadú, no me'n puc treure del cap, disculpeu. Aquí a la biblioteca Pilarín podrem fer, es poden fer, hem preparat tres clubs de lectura relacionats amb les bèsties. El primer el farà, el va fer la Marta Simón, que era sobre el llibre de les bèsties d'en Ramon Llull, i a partir del setembre en farem dos més, una novel·la magnífica que es diu Ànima, de la Guaji, del Guaji Malobat, que la farà la Rosa López, la bibliotecària d'aquí a la casa que porta el club de lectura de casa del club, i l'altre llibre, l'altre club de lectura, es basarà en Distòquia, de la Pilar Codony, que el conduirà la persona que m'està enregistrant ara mateix, en Jordi Sunyer. Us heu d'apuntar, si voleu, aquests clubs. Ah, per cert, l'audioguia, si aneu a veure l'exposició, demaneu l'audioguia. L'audioguia està gravada aquí, al lab de la Biblioteca Pilarín Vallès. Aquí al lab la vam gravar. Està en català, en castellà, en anglès, en francès. Avui, aquesta setmana, el consultori ens han demanat a veure com havia anat la nit del Super 3, que es va fer aquí a la biblioteca. A Taradell també es va fer, però bé, ens pregunten aquí. La veritat és que hi hauria moltes coses a parlar. Hi havia places limitades, hi va haver-hi molta gent, i volem demanar disculpes, que es va quedar fora perquè teníem un número limitat de places i no va poder venir tothom el que volia venir. Això ens sap greu des del començament. Però, per altra banda, va anar bé. Aquí, a Barcelona no la van fer perquè hi havia protestes laborals. El món de la biblioteconomia a vegades també té els seus problemes laborals. I a Barcelona no es va fer. No es va dir gaire per la televisió, però ja ho diem nosaltres. Aquí a Vic va anar molt bé. Sobretot per l'esforç que van posar-hi les bibliotecàries i el bibliotecari, perquè no sé si vau veure, hi havia dues noies que feien la seva coreografia de la biblioteca està plena de llibres, però també hi havia un bibliotecari i ho feia molt bé, un roquero. El que passa que no es veia perquè estava molt en un racó. Recupereu els vídeos i veureu el bé que ho feia. Hi ha vídeos a tot arreu, a les xarxes, fins i tot vam sortir al Telenotícies. Bé, ja sabeu que qualsevol consulta ens les podeu adreçar en aquesta adreça d'aquí, o bé agafant-se per aquí a la biblioteca i demanant-nos-ho, que també us ho respondrem, i si no ja ho sabeu, aquí amb aquesta adreça. I per acabar avui, com us deia, els degans del heavy metal usonenc, el grup Salem, van venir a gravar aquí al Lab 5 temes nous. L'àudio i en vídeo, amb en David Conill també suposo jo que devia gravar imatges per algun videoclip. És a dir, que fins un altre i heavy metal.